La compañía eléctrica de Arma es un grupo que al que me ha gustado mucho, en el que tengo muchos discos de vinilo y luego ya me compré CDs de ellos, y que me gustaría que estuvieran más se oyesen mucho más. La compañía eléctrica de Arma es un grupo català de toda la vida, que toquen a las festes majors, la presó del rei de França. Home, de l'elèctrica d'Arma, que ja porten una pila d'anys, cabells llargs i un so extraordinari. Fa 25 anys va morir Esteve Fortuny, un dels fundadors de la companyia elèctrica d'Arma. Avui el recordem a ell i a tota la companyia. Un, dos, un, dos, tres. Que em sortia a la vostra televisió va ser el programa Hora, que la feia el Mercè Vilaret. Era un programa molt interessant perquè eren els primers programes que es feia de música progressiva. Jo crec que fins i tot ens vam llançar a improvisar, no? Perquè les cançons que fèiem eren improvisades. La part dels solos, no? I allà, vinga, i tu mires ara i dius, no, que bé. I en aquell moment que estàvem fent a l'Hora va trucar el Gai, el mercader, el productor, perquè ens volia fer de manager, que li estava agradant molt el que estava veient i que ens volia fer de manager. Una mica com Hollywood, quasi, que una pel·lícula, i truca un manager que et vol. De todos, y nosotros la concretamos en un tema que después todos arreglamos y desarrollamos. O sea, nosotros al principio empezamos solo con música americana, más que nada, ¿no? Sí. Sobre todo jazz, tipo de... ya no es jazz, pero Miles Davis y Chick Corea y toda esta gente. Pero luego, o sea, nos interesamos un poco por el tipo de música latina, ¿no? Sobre todo flamenco, sí. Per aquí m'han preguntat si Canet és un reflexe de la música rock barcelonina, i per aquí m'han contestat... Que sí, realment és una festa, un circo i una comunicació rock de la gent barcelonina. I una cosa molt important és que Canet també actua a la companyia elèctrica d'Arma. Que som nosaltres, i crec també que Canet és una Barcelona rock de música reflexada. Aquesta, jo no la recordava. Fins que fa poc veu passar un trosset a Memòries de la Tele, precisament passar un tros d'aquest terrat d'Arenys de Mar, que estàvem anunciant el Canet Rock. Una de les intervencions divertides i xocants va ser en Terra d'Escudella, que ens vam haver de disfressar d'Aus, que era el Ball del Conill, i vam fer una música especial per aquest programa. Però nosaltres ens vam disfressar tots, ens van disfressar. Ens van crepar. Ens van crepar el cabell així, sobretot l'Estela i tu que teníem el cabell. Ens van posar fulles per allà i... Nosaltres érem al bosc, ara vaig recordar. Nosaltres érem al bosc i el conill passava per allà i un caçador el volia matar. Nosaltres érem un bosc musical, un bosc que tocava. Un bosc amb un baix. L'Armengol era el caçador, eh? Sí, sí, exacte. Sí, era un bosc musical. Aquesta foto que veieu aquí correspon a l'època del diumenge, el 1975, que va ser el primer disc que vam gravar. Això és a Canet Rock, una de les actuacions primeres, com la d'aquí que veieu ara, que és el Poliorama, a Barcelona. I aquí ja es veu un Cercaviles, amb els Comedians, un grup de teatre que vam estar treballant amb ells durant mig any a Canet. Ens vam anar amb els Comedians a viure en una casa que eren 30 persones. Teníem tota la roba, la maleta, que dèiem la maleta de canviar-se, la maleta d'actuar. Això era dels Comedians, quan ens vam separar vam agafar tot de roba aquesta per continuar-la fent servir en directe. Thank you.
feina va ser aquesta, entrar a un estudi de gravació per fer una sintonia pel programa Quitxalla. Clar, un nano de 19 anys, això era molt, molt impactant, no? Aquesta foto que veieu són dels recitals que vam fer l'any passat, bueno, l'any passat i aquest, amb el Cople Mediterrània, que vam actuar al Palau i a Lleida. El desencís del 79 va ser molt gran, penso, i aleshores Lo Celeste es va acabar, tots els grups es van desfer, i això de la Cople va ser al Palau de la Música l'any 81. I vam intentar com aixecar la moral i reinventar una mica el nostre so perquè estava tot molt mort. I ens hem fet un servei mentre ho necessitàvem, ara que ja tenim una democràcia no necessitem per res i ja es podeu tornar cap a casa, no? I nosaltres no ens negàvem a tirar la tovallola i vam fer això del Palau de la Música per tornar a posar una mica, a aixecar la moral, no? Llavors es va omplir i la proposta va ser, és la primera vegada que fem un tipus de fusió d'un grup de rock amb una cobla. També s'ha de dir que gràcies, no teníem previst que anés tan bé i bé, simplement era el concert i gràcies a la gravació de Ràdio 4 vam poder fer el disc, perquè si no, no l'havíem gravat. Ya se había hablado tanto de la serlana rock que teóricamente hacía la compañía Eléctrica de Arma, que cogéis sí. Una cobla de serlanas y sí. Os unís a su trabajo. Sí, o sea, esta idea, de hecho, hace muchos años que la teníamos. Desde que empezamos fue ya escuchando coblas por los pueblos y así que nos gustaba, ¿no? Pero nunca nos atrevimos a proponerlo, ¿no? Pero un día vimos a estos señores, que era una cobla que tocaba con mucha trempera, digamos, ¿no?, para decirlo. O sea, que tenían mucha gracia, ¿no? Y además eran jóvenes y nos atrevimos a proponerlo. Els programes de l'Àngel Casas tenien molta qualitat. Et passaves quasi tot el dia, però el so i tot això, el Musical Express, el programa, eren programes de qualitat, que ara els veus amb el temps i dius, ojalà els gravessin ara programes així. També vam tocar en directe, perquè aleshores els programes de televisió, sobretot la vostra, la TV2, ho feia sempre en directe. Com un valor, eh? Era un valor que... Ho feien directe i a més pagaven. Sí. La televisió pagava. Està bé que et matis que ara no paguen mai. No paguen. Estàs hores allà i no paguen mai. La companyia Elèctrica d'Arma que us estem oferint en aquest Musical Express que en directe realitzem des dels estudis de Miramar. De fet, l'Àngel Casas és molt amic nostre d'infantesa ja. Vam anar aguantant després va morir l'Esteve el 86. Quan va morir l'Esteve el 86 vam plegar un parell d'anys. A nosaltres se'ns va caure amb una sobre, vull dir, el grup va plegar, com dèiem, vam plegar. A més a més va ser una mort sobtada, una mort inesperada, i a més a més amb un nano jove, no? Ja fa més de 5 anys i l'enyorem com el primer dia. Aquesta cançó parla de l'absència i del dolor, de la seva dolorosa absència. Dedicada a l'Esteve, si encara fossis aquí. Si encara fossis aquí, si sabessis com t'enyoro, el vostre dolç germà amic. Fent cançons d'ell, va ser la manera que també ens va donar forces per tornar-hi, vam fer el disc Fibres del Cor, que són cançons totes de l'Esteve i les lletres del Josep i la música de l'Esteve. I llavors vam tenir la força de tornar a gravar i vam tornar a arrencar. A part d'un gran músic, té un gran sentit de l'humor, sempre ens feia riure molt. A mi de petit em va fer perdre la respiració de riure. Va haver de venir la meva mare i donar-me un cop a l'esquena perquè em havia tallat la respiració del que em feia riure. Era un gran amic, vull dir, de cara dintre el grup era un pilar que, vull dir, que unia molt les persones. Es desfeia per la música, ell, vull dir, el més important per ell era la música, no? Era el músic més complet, vull dir. Sí, sí. Sobretot a nivell de composició, trobo que era un gran melodista. Tenia la virtut que de la seva inseguretat com a músic
en traia molt profit. Jo no diria tant com ansietat, com, sinó com insatisfacció. Era la terra insatisfeta, o sigui, mai sempre volia fer-ho millor. No? Estranya. Esteve sempre serà jove, clar. És una cara estàtica que s'ha quedat allà, no? I això sí que crea sensacions molt estranyes un mateix. El fet de veure l'Esteve parlar per la tele, de repente et copsa, no? El sistema de trabajo, ¿cómo os lo planteasteis al principio y cómo lo tenéis planteado ahora? Bueno, el sistema de trabajo es ensayar y tocar, o sea, como vivimos juntos los cinco, pues nos viene muy bien, o sea, vivimos juntos y entonces tocamos juntos, o sea, es la misma cosa, ¿no? Substituir en l'Esteve Fortuny en un dia com aquest en què s'havia de repassar repertoris antics era una tasca delicada i difícil, i per això s'ha encomanat en Joan Vinyals, un gran guitarrista de rock barceloní i que pot donar la rèplica perfectament en el saxo d'en Joan Fortuny. Televisió Espanyola a Catalunya els ofereix les 3 hores llargues de concert que la companyia elèctrica d'Arma va donar el passat 23 d'abril al Palau Sant Jordi de Barcelona per celebrar els 20 anys del grup. Una de les principals virtuts atribuïdes a la d'Arma és l'obtenció d'una sonoritat genuïnament catalana. El saxo soprà, tocat per en Joan Fortuny de manera ben característica, es recrea en tonades tradicionals del nostre país, com la cançó del lladre o les melodies de l'antiquíssim Llibre Vermell de Montserrat. Vam baixar amb aquell carro que anàvem pel mig del públic i allà ja va ser com una borratxera tal, vull dir, allò tenir el públic tan enganxat aquí que quasi et tocava anar passant per aquell mar de gent. Jo no me'n recordo de res, només me'n recordo de pujar i baixar i entremig un núvol de concentració total. La borratxera va ser tal que a mi també em passa això, que després ja va anar passant tot sense saber com. Hinana, hinene, hinana, hie, hinana. La nota que vam enviar era que era retirant temporalment de l'activitat artística per reflexionar i per veure, recalcular la ruta que dèiem, perquè era un moment en què sentíem que potser això de l'autòcton com a estil no sabem fins a quin punt està ubicat en tota aquesta efervescència de música que hi ha i necessitàvem veure quin tipus de... què volem fer, cap on volem anar musicalment. I això no es pot fer sense una reflexió serena, no es pot fer amb el dia a dia, perquè et veus obligat a fer concerts i a tocar a la presó del rei de França i a tocar...